Sant Pere, cal pensar en aquell govern autonòmic que encapçalava Joan Lerma, gran amic d'Ernest Lluch. Cal pensar en aquell alcalde que era Ramon Bofill. Cal pensar en aquella utopia que podia aparèixer tindre en aquells anys començar un projecte tan important com ho és o ha sigut un hospital comarcal a la nostra ciutat. I en aquells moments encara la Generalitat no tenia les competències plenes de lo que era la sanitat, com les va tindre en el moment en què es va crear l'Institut Valencià de la Salut. Per tant, en aquells moments era una decisió política, era una decisió arriscada i era una decisió que va necessitar d'àmplies negociacions i d'àmplis esforços, tant a Madrid com a València, per a que al final sigui realitat això. Vull dir que 10 anys després del seu assassinat, a lo millor ja no se recordava enlloc que a lo millor els vinarossencs tan aprecien com és el seu hospital o inclús la seva comarca. La seva visió com a ministre de Sanitat, jo crec que va, no perquè estigui a l'hospital en Vinaròs, però sí que va encertar en allò que era una necessitat i era una descentralització en aquestes terres del nord de la província de Castelló, tan abandonades per la capital provincial i que en la sanitat, que és un element vital del benestar social de la ciutadania, se pensés en aquell moment i en aquell esforç polític que es va tindre que fer per a que sigui realitat. Això jo crec que l'homenatge a Ernest Lluch en una exposició que ho diu tot, en estos moments que és molt difícil i en els que els valors d'alguna manera pareix que ja no tinguen el valor de l'exposició, si digui el valor de la raó. Jo crec, invito personalment a que els joves de Vinaròs, els grans també i els de mitjana edat també, però que facin un xicotet recorregut per la biblioteca i vegin el que és un quefer polític, ara que els polítics estem tan degradats i tan d'alguna manera vilipendiats, pues, aquesta figura tan pacífica, tan equànime, pues, desgraciadament va ser assassinat per aquells que no volien parlar. I Ernest Lluch, si s'ha distingut per alguna cosa, ha sigut simplement per voler parlar. I aleshores, com hi havia un sector que no volia parlar, doncs l'únic que va tindre que fer és callar en aquell que volia parlar. Per tant, invito a la ciutadania de Vinaròs a repetir ja que estic aquí en aquesta exposició. I com no...